perquè volem una economia del poble i al servei del poble. Torna ja el monet, torna l'amor, tornen les paraules, la guitarra i el trombó, el sub i el cinte, volen els ocells, cau la calor, marxen els dolors, la remor de les tempestes. Fills de la desesperança ho vam deixar escrit, cantant contra la tirania de l'oblit. Jo, deixeu de banda el plor i els textos, toqueu el cel, tasteu la mel, doneu plaer, parleu en versos. La roda...